Avui donem un pas endavant en la formació, en la posada en funcionament de la nova Fundació Municipalista d'Impuls Territorial. Un objectiu que dintre del pla de mandat de la CIM era prioritari per a donar servei d'assistència al municipalisme, però també per ficar en relleu la sinergia col·lectiva del món local, participat per l'Associació Catalana de Municipis, per la Federació de Municipis de Catalunya, per l'Associació de Micropobles de Catalunya, el món professional a través dels col·legis professionals i el món acadèmic o d'expertesa d'aquelles persones que porten bagatge i recorregut en l'àmbit de la planificació territorial. En qualsevol cas, avui, amb la constitució del nou patronat de la Fundació Municipalista d'Impuls Territorial, fem un pas endavant amb valor afegit pel que ha de ser el repensament del territori des de la visió municipalista, per una Catalunya avançada, per uns serveis més propers als ajuntaments, complementant el que són també les funcions dels ens supramunicipals del nostre país. Per això, per una Catalunya treballada, visionada i reflexada des dels pobles i ciutats, endavant amb la Fundació Municipalista d'Impuls Territorial.